Dintre del procés comunitari de Tortosa, es va presentar aquest projecte a cada una de les entitats socioeducatives de la ciutat. També vaig poder veure a les xarxes socials de l'Ajuntament i a la USEC aquest projecte i el vaig trobar bastant interessant per als nostres infants i joves. Formo part d'una entitat social com és Creu Roja Tortosa i com a referent del projecte vaig creure oportú poder participar-hi, apropar una activitat tan atractiva als infants i joves que dono l'atenció, els hi vaig proposar i la veritat és que els va agradar molt la idea. Hem pogut participar en l'activitat anomenada Navegant per l'Ebre. Es tracta d'una activitat que navegues en una embarcació tradicional anomenada Lo Sirgador. Allí t'expliquen la història del riu Ebre, el bosc de Ribera, i pots veure la ciutat des d'un altre punt de vista. Ha sigut una experiència molt bonica. Et permet conèixer més la ciutat i fer més cohesió de grup, veure la riquesa del riu Ebre i també conèixer la seva història i el seu pas per Tortosa. Crec que ajuda a sentir-se una miqueta més identificat com a ciutadà. És molt important projectes com aquest que busquen la cohesió i el coneixement els uns als altres. Per sort, la ciutat cada cop és més diversa i ens hem d'enriquir els uns als altres per apropar noves cultures, noves religions, coneixements, perquè així hi haurà una millor convivència. Penso que aquests projectes que donen l'oportunitat per igual a infants, joves i adults a realitzar diverses activitats són claus per aconseguir aquesta interculturalitat que tant desitgem. Espero que en un futur ne tinguéssim molts més.